Parlem de la importància de reciclar, però sobretot de fer-ho bé. Les xifres ens diuen que reciclem un 30% del total de la brossa, però que si ho féssim bé, arribaríem al 90%. Som més de Halloween o de castanyada. El cert és que les dues tenen un avantpassat en comú. També parlem dels panellets i les castanyes. Coneixem la Casa Aymat de Sant Cugat, un edifici que durant la segona meitat del segle XX va ser la seu de l'Escola Catalana del Tapís. Parlem de la marxa nòrdica o Nordic Walking, que és una activitat física que consisteix en caminar utilitzant uns pals i que porta molts beneficis per a la salut. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de la importància del reciclatge, però sobretot de fer-ho bé. Les xifres ens diuen que reciclem un 30% del total de la brossa, però que si ho féssim bé, arribaríem al 90%. Avui coneixem la campanya Reciclar bé té recompensa. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat una nova campanya sota el lema Reciclar bé té recompensa. L'objectiu és conscienciar la ciutadania de la importància que té separar els residus a casa. Les xifres diuen que només es recull de forma selectiva un 30% del total de brossa que llancem als contenidors. Aquest percentatge podria arribar fins a un 90% si tothom ho fes bé. El problema principal és que encara hi ha moltes persones que aboquen tota la brossa al contenidor resta. Aquesta fracció que va als contenidors grisos suposa el 67% del total que llancem. Si separéssim adequadament, aquest percentatge es reduiria fins al 10%. I el que no podem és generar una quantitat contínua amb un consum compulsiu i responsable de residus, i el que no podem és agafar-ho tot i abocar-ho directament, perquè això té unes conseqüències que no ens beneficien a ningú. I això és la feina que des de Medi Ambient doncs, volem fer, donar arguments, convèncer, generar reflexió, ciutadania, diguem-ne, crítica, no? Que no faci les coses perquè li diu l'Ajuntament, no. Si aquesta no és la qüestió. Si la qüestió és que hem d'arribar a la conclusió tots plegats i totes de que és que ho hem de fer pel nostre propi benefici. La campanya consta d'una guia que s'ha enviat a totes les llars de Terrassa on s'expliquen els beneficis que suposa per a les persones i els municipis fer correctament la recollida selectiva dels residus. Reciclar correctament beneficia el medi ambient, a la salut de tots i totes i també a la nostra butxaca. Un tema que genera confusió és la taxa de residus, que de vegades serveix com a excusa per no reciclar. Des de Medi Ambient expliquen quina és la finalitat d'aquest impost que algunes persones confonen. Així com l'IBI, no? Que paguem tots els habitatges, doncs és més genèric i serveix per moltes coses, la taxa de residus es crea perquè la llei així ho diu i té una finalitat concreta, i és que entre tota la ciutadania de Terrassa financem els costos que tenen els residus per nosaltres, és a dir, la seva recollida, el seu tractament i el seu abocament. Per tant, la gent que pensa que, com que paga la taxa de residus, no cal que recicli, doncs s'està equivocant de plantejament, perquè és justament a l'inversa. Quan menys reciclem, cada vegada els costos seran més alts i pagarem més. Per tant, això ha de quedar molt clar. Tallers i visites a les deixalleries i al centre de tractament de residus són algunes de les activitats que formen part de la campanya. De la part més divulgativa, se n'encarreguen quatre informadors que provenen d'un pla d'ocupació. Hi ha un pla d'ocupació local que, a la vegada que genera ocupació, persones que estan aturades i que porten molt de temps a l'atur, a banda de generar aquesta ocupació, que també és un aprenentatge per a aquestes persones, esdevé fonamental aquesta proximitat, el fet que aquestes quatre persones doncs, estiguin voltant per Terrassa, vagin a mercats on hi ha gent, vagin a centres cívics, visitin les llars, es presentin i expliquin ja en aquesta proximitat de tu a tu i resolguin dubtes doncs, a les persones per què hem de reciclar i per què reciclar bé
té recompensa per a tothom. Els motius pels que molta gent encara no separa selectivament a casa són molt diversos. Probablement aquestes raons no tenen res a veure amb la manca d'informació. Hi ha qui no ho farà perquè no hi ha un problema cultural, hi ha una actitud, doncs que ja ho farà algú, i l'algú vol dir una instal·lació que s'ha de pagar, que té uns costos, que una actitud de cert rebuig perquè estàs pagant una taxa i per tant hi ha un impost i tot allò. Hi ha una altra part que és de comoditat. És més fàcil tirar-ho tot en una bossa i no pensar gaire més els problemes d'aquesta conseqüència. Des de la Regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament s'estan valorant fórmules per incentivar la separació selectiva, bonificacions per als usuaris que ho fan correctament o tornar a la reutilització d'envasos en són algunes. S'han de buscar sistemes que també ajudin amb bonificacions, amb estimular el que ho fa bé, perquè ara també tenim un petit problema, que és que a excepció de dues bonificacions, tenim un problema que és que amb el cànon o retorns de bonificació pel conjunt dels ciutadans, tant reben els que ho fan bé com els que ho fan malament. I això també hem de buscar sistemes que ajudin, i després també haurem de buscar, però això ja no és a nivell local, com garantim que la legislació també comprometi els sectors productors, sectors industrials generadors de productes, i a partir d'aquí una sèrie de normes que també vagin en aquesta direcció. A banda d'aconseguir augmentar la quantitat de fraccions separades en origen, el que està clar és que el més eficient seria reduir la quantitat de residus que generem. Som més de Halloween o de castanyada? El cert és que les dues tenen un avantpassat en comú. En l'època precristiana hi havia una tradició celta que creia que els dies finals d'octubre donaven la benvinguda al període d'obscuritat i que les portes quedaven obertes perquè els morts visitessin els vius. Aquesta creença es va cristianitzar amb el Dia de Tots Sants, els països catòlics, i amb Halloween, els països anglosaxons. L'ú dels panellets i les castanyes, ara us ho expliquem. A finals d'octubre ja sembla un record llunyà a les hores de llum que teníem a l'estiu. El sol cada vegada se'n va més ràpid i la nit arriba més i més d'hora. Una nit que s'anirà estenent fins al solstici d'hivern, el 21 de desembre. En l'època precristiana hi havia una tradició celta que creia que els dies de finals d'octubre donaven la benvinguda al període d'obscuritat de l'any i que, per tant, les portes de l'altre món quedaven obertes perquè els morts visitessin els vius. Aquesta creença posteriorment es va cristianitzar als països catòlics amb el Dia de Tots Sants i als països anglosaxons ha derivat amb la festivitat de Halloween. Així doncs, aquestes dues celebracions que aquests dies competeixen entre elles tenen un avantpassat comú. Sembla ser que el costum d'ingerir castanyes i aliments calòrics com els panellets ve dels campaners. Doncs el fet és que a la nit de Tots Sants el que feien els campaners eren estar treballant tota la nit, doncs, tocant les campanes perquè la gent anés al cementiri i així, i llavors arrel d'això van pensar doncs, de fer un menjar que donés molta energia perquè poguessin treballar tota la nit. La castanyada la personalitza la figura de la castanyera, que els últims anys ha de conviure amb la calor i el foc abrasiu dels fogons. Portem una setmana i la veritat que molt bé, amb la calor que fa i tot això, i la gent segueix venint, no s'acosten al foc, però compren igual. Les altes temperatures tampoc són un impediment perquè la gent s'acosti a les parades a comprar paperines d'un quart o mig quilo. Quan s'apropa la castanyada sempre és mig o un quilo, o faran càrrecs de 20, de 30, de 15, i ja bueno, quan comencem de primeres és un quart sempre. I quan estem acabant ja aprofiten i compren més perquè ja s'acaba la temporada. Que hi hagi cua per menjar castanyes i que les botigues de disfresses es freguin les mans quan s'acosta Halloween demostra que les dues festes conviuen sense trepitjar-se l'una a l'altra. Ens portem ja aquí 13 anys venent aquest article i ja s'havia imposat molt el que és a Barcelona, no? Però sobretot aquí a Terrassa, que va començar fa uns anys, això ha anat incrementant-se i pujant més. I la gent, el que és la castanyada, pues, evidentment la participa en Halloween, algo que han importat dels de fora, però bueno, és una festa que està compaginada amb la castanyada. I bueno, la gent la compagina en les festes familiars, les reunions familiars, amb Halloween. I el que fa és guarnir la casa. I sobretot els nens també surten al carrer a dir lo del truco o trato,
i es fiquen màscares i, bueno, la compaginen i s'ha incrementat molt en aquests anys. Els articles que es venen per Halloween tenen a veure amb l'ampli monstruari existent en la cultura popular i que sovint ens arriba dels Estats Units. Pensa que venem teranyines, venem tot el que és màscares, guarnir la taula. Abans la gent doncs feia una castanyada normal i ara no, és que és Halloween. Els nens petits que et venen, almenys jo tinc una filla d'11 anys, i ella no és la castanyada, per ella és Halloween. No, com novetat és la sang de color gris. I sí, és una sang que encara no l'hem provat, però és una sang de color gris que el que fa és semblar que com és un zombi. És el producte estrella d'aquest any. Hem fet una enquesta a peu de carrer per saber què agrada més a la gent, si la castanyada o el Halloween. Curiosament, i tot i les festes i els aparadors amb carbasses que s'anuncien a tort i a dret, la gran majoria sembla disposada a defensar a ultrança una festivitat nostrada, encara que hagin de passar per sobre del cadàver d'una altra estrangera. No, em fa una mica de basarda, no. M'agrada més la castanyada i prou. La castanyada. La castanyada. Sí, castanyada. Castanyada. Per què? Perquè és un moment amb la família i ens agraden les castanyes. I nosaltres, bueno, la meva família sortim a buscar castanyes i després les fem. Jo, bé, Halloween, però anem a fer gresca amb els amics, no amb la família tant. No, és que el Halloween és més modern. De vegades sí que pues, m'acoplo alguna festa de Halloween, però així com religiosament no. Pues, anar amb americanada. És una cosa típica d'aquí, perquè per moltes influències que hi hagi, pues, jo prefereixo més conservar les tradicions catalanes abans d'altres coses, que hi ha moltes coses d'aquestes americanes i tot això que ja fem molt sovint, encara que no ens n'adonem, i almenys aquestes, encara conservar-les. Bueno, jo sempre he sigut més de castanyada, que és una tradició més local, sempre m'ha agradat més, el tema de les castanyes, una mica conservar la tradició. Sigui com sigui, les dues festivitats conviuen en pau i harmonia, oferint a cadascú el que li agrada més, una en el menjar i l'altra en el vestir. Fins i tot no ha de ser estrany veure, la nit que venen els morts, un zombi menjant una castanya. Avui coneixerem la casa Aïmat de Sant Cugat, un edifici que durant la segona meitat del segle XX va ser la seu de l'Escola Catalana del Tapís. Un reducte que rememora el passat artístic local i català. Nens jugant sobre obres d'art tèxtil. Aquest és un dels atractius més curiosos que ofereix la Casa Aïmat durant aquests mesos. Sant Cugat acull l'edifici que durant la segona meitat del segle XX va ser la seu de l'Escola Catalana del Tapís i, aprofitant aquesta circumstància, el va convertir fa uns anys en l'anomenat Museu del Tapís Contemporani. A banda dels tapissos de la col·lecció permanent, la Casa Aïmat acull una sala d'exposicions temporals per on han desfilat les obres d'alguns dels artistes més cèlebres a l'hora de combinar art i teixit. Mercè Diogen, Josep Grau Garriga i Aurelia Muñoz han precedit l'alemanya Edith Schar, la protagonista de la mostra actual. La història d'aquest edifici, ara equipament municipal, comença quan Tomàs Aïmat instal·la en el solar corresponent el seu negoci. L'empresa es deia Alfombres i Tapices, i de fet la secció que mantenia que podia, diguéssim, mantenir l'empresa i que mantenia l'empresa, diguéssim, a flote, doncs era realment la secció de les catifes. I el que feia, diguéssim, doncs eren unes catifes manuals amb uns dissenys, diguéssim, molt diferents, artístics, doncs molt interessants, etc. I això és el que permetia, diguéssim, doncs tenir una empresa que, a més, tenia una secció que feien tapissos. El negoci d'estores i catifes va permetre mantenir la part més genuïna, la de l'art tèxtil, una pràctica que va experimentar una revolució a partir dels anys 50 amb l'adquisició de la fàbrica per part de Miquel Samaranch i l'arribada d'artistes com Josep Grau Garriga i Josep Royo, entre d'altres, que van sumar-se als nous corrents que hi havia en l'àmbit internacional. Es volia reivindicar l'art jove, l'art emergent d'aquell moment, que bàsicament estava inspirat en el corrent de l'informalisme o de l'expressionisme abstracte. I és aquesta la diferència. O sigui, cadascú s'havia vinculat en aquell moment que va néixer a l'Escola Catalana del Tapís en una cosa més contemporània i en Tomàs Aïmat en la seva contemporaneïtat, que en aquell moment era el noucentisme.
A partir dels anys 80, la competència de les estores i catifes provinents d'Orient, amb preus molt més baixos que els d'aquí, va provocar el tancament de la fàbrica, troncant així la producció artística que s'hi feia. I també cal tenir en compte que la tècnica del tapís a Catalunya va patir un estancament per diferents causes. Si són aquests grans tapissos de la segona part de l'escola catalana, amb què hi ha aquests volums i de més, doncs això és molt més complicat i molt més difícil de mantenir net. I, per tant, què passa? Que en domicilis particulars la gent se'ls acaba traient. O, sobretot, el que és pitjor és que, diguéssim, els acaba no comprant. És a dir, va a una exposició i diu, magnífic, preciós, molt bonic, etc etc. I diu, bueno, què, me'n compro un? No, escolti'm, a mi m'agrada molt, però jo a casa ja no m'ho poso. Aquest és el gran drama. I, per tant, el tapís acabarà morint per falta de compradors. Arriba un moment no és un medi, sinó que es converteix en una finalitat per alguns artistes i fa que les creacions puguin arribar a ser molt redundants, molt repetitives, i en canvis molt, molt petits. La Casa Aymat és una de les seus del Museu de Sant Cugat, format també pel celler cooperatiu i el claustre del monestir, entre d'altres espais. Tot i així, el Museu del Tapís Contemporani té un nombre menor de visites, 3.000 al 2013. Les causes són el menor interès que genera l'art tèxtil comparat amb la pintura i l'escultura i la situació de l'equipament més lluny del centre de Sant Cugat. Tot i així, el consistori veu en la Casa Aymat un dels puntals artístics amb el qual es pot obrir el món. Ens arrela molt i ens posa en el mapa. Ens posen el mapa, es pot dir doncs, que és amb un art minoritari, però que avui dia, vaja, a ple segle XXI i amb una globalització del que és l'art i del que és la comunicació, ens posen el mapa i ja no som tan petits, ja no és un art tan minoritari, perquè precisament s'està demostrant que de vegades, segons quin tipus d'exposicions, ve gent de tot arreu. La Casa Aymat és un reducte que rememora el passat artístic local i català. Tot i així, la clau de la seva supervivència a mig i llarg termini també passa per la recerca de nous artistes que apostin pel teixit com a via d'expressió. Hi ha hagut una revifada i ara es pot dir que realment en termes d'art tèxtil, no estrictament de tapís, que també, és a dir, torna a haver gent que fa tapís, però més genèricament en termes d'art tèxtil, els darrers anys s'està veient una revifada de la creació tèxtil que en tot cas doncs, proposa solucions i projectes molt interessants. La marxa nòrdica o Nordic Walking és una activitat física que consisteix en caminar utilitzant uns pals i que porta molts beneficis per a la salut. Darrerament ha crescut l'afició a aquest esport i és molt comú veure gent amb els bastons pels parcs i carrers de moltes ciutats. Avui, però, marxem a la Cerdanya. La marxa nòrdica, o Nordic Walking, és una activitat física que consisteix en caminar utilitzant uns pals i que porta molts beneficis per a la salut. Es va introduir a la península pel Pirineu fa 9 anys i darrerament ha anat guanyant protagonisme a Cerdanya, on s'ofereixen cursos d'iniciació i perfeccionament. La marxa nòrdica es basa en tres principis: una postura adient, l'aprenentatge de la tècnica per caminar i l'ús correcte dels pals. La marxa nòrdica és la tècnica de caminar amb pals, la tècnica finlandesa, la tècnica diagonal que neix de l'esquí de fons i que no té res que veure amb el trekking o senderisme amb bastons. Nosaltres treballem amb els bastons en diagonal, tal com indica la tècnica, i donant-nos impuls d'endarrere cap endavant, respectant el moviment natural de la marxa i ajudant-nos amb la llargada dels pals cap a terra per donar-nos impuls i treballar el tronc superior i tonificar tot el cos. Tota persona que pugui caminar pot fer marxa nòrdica i allà on es pugui caminar es pot fer marxa nòrdica. La marxa nòrdica té tres nivells, a nivell salut, a nivell fitness o a nivell esportiu. Serveix per rehabilitació, serveix per prevenció de patologies, serveix per baixar la hipertensió, els índexs d'hipercolesterèmia, controlar la diabetis, etc. etc. Serveix per tenir un estil de vida saludable, serveix per anar a la muntanya d'una manera diferent i més divertida i serveix també per entrenament esportiu. Es tracta d'un esport que pot practicar tothom i com que cada persona marca la intensitat que desitja, és molt aconsellable per a la gent gran. Vam començar amb gent que no feia esport,
com a eina de treball per adhesió, adherència a l'activitat física, i a poc a poc ha anat venint gent d'altres esports o d'altres modalitats, o que han tingut lesions, o que veuen que el cor és agressiu i no els acaba de convèncer, i és una manera amable, simpàtica i divertida de fer activitat física. I avui dia podríem dir que tenim tot tipus de públic. També vam començar amb un 35% homes, 65% dones, i avui pràcticament estem al 50%. Per la gent gran, primer que tot, la seguretat amb el caminar, i després mantenir-se actius. Mantenir-se actius, augmentant la irrigació sanguínica, mantenint el tema de la respiració. És una activitat de manteniment per no perdre aptituds. A la gent gran li costa molt l'esforç, sobretot si han tingut una vida no activa, no? Per tant, a través dels pals poden sortir a passejar d'una manera més saludable i mobilitzant més musculatura del seu cos d'una manera més amable, on vagi impactar. Pues la meva filla em va dir, diu, per què no fas camines amb bastons? I dic, què és això de caminar amb bastons? Diu, sí, un esport que en diuen que ve de Finlàndia i va molt bé per reforçar la musculatura. I vaig començar a trobar que em reforçava els braços perquè jo va passar 9 mesos sense poder conduir. No podia conduir, no podia aixecar el braç així. Cada dia vaig agafar una mica de allò que ens diu d'afició, no? I al final me vaig aficionar i vaig començar a conduir, vaig començar a aixecar els braços i ja no prenia cap antiinflamatori ni res, perquè jo caminar em resulta com si fos anar a treballar. És una manera de passar el temps, però l'inverteixo com si fos un profit molt bo per a la meva salut. Trobo que és una activitat física molt completa, i va començar doncs, amics que ho feien i vaig començar a fer un tastet i és molt senzill perquè necessites simplement dos pals de nòrdic, saps? I llavors, anar a caminar, pots passar-te moltes hores. Surto per la zona de Rigolisa i el camí dels enamorats i doncs, intento fer-ho un cop per setmana o un cada dos cops per setmana, depèn la feina, depèn el temps també. El que va començar com una activitat turística s'ha anat consolidant i actualment hi ha una 40ena de persones de Cerdanya que practiquen regularment la marxa nòrdica de manera individual o en grup. Vam començar com a producte turístic de segona residència, amb població local, i ara entrarem en l'àmbit de salut. Per tant, ha sigut un creixement maco, sostingut, a poc, i que es va consolidant, que és el que ens interessa. O sigui, la marxa nòrdica és una activitat sostenible, des del punt de vista ambiental, perquè no fa mal al territori, des del punt de vista econòmic, no cal una infraestructura, no cal una instal·lació, no cal una quota, i amb unes sabatilles esportives i amb uns pals de Nordic Walking ja pot sortir. I també des del punt de vista social, perquè fa que la gent es conegui i comparteixi una afició. Possiblement passi aquesta moda, però la gent que quedi tindrà una bona base com per continuar i fer que la família de Nordic Walkers creixi. Per tant, la nostra obligació, l'obligació dels instructors, a través dels clubs, les associacions i les formacions que tenim en marxa nòrdica, és que la gent conegui la tècnica, conegui els beneficis, i a partir d'aquí que això no ho deixin, crear addicció a la marxa nòrdica. Tot i que es pot practicar en qualsevol espai a l'aire lliure, aquest esport també serveix per conèixer i revaloritzar els camins i pistes forestals de la comarca. I això és tot. Nosaltres tornarem la propera setmana. Que vagi bé.